llunyana la ciutat. Molt estimada, penso, cruel un temps passat. Altives torres, arbres, vent del taronjaran. Per sobre els arbres veig la ratlla de la mar. Aquesta fou, aquesta és la meva ciutat, malgrat tot. Allà on siga vindrà de mi, intemporal. Oh, baranes de riu i dames de cristall. Calladament ho miro en llargs espirits de sang. Molt més contemplant vestiria amb les meves paraules aspres i humils una marjada com aquelles que vaig veure un dia a Mallorca. Les pedres, sàviament organitzades, amb una organització ben sòlida, contribueixen a salvar de l'erosió la terra batuda pels vents marins.